на драг Зета. Hi han passat 5 anys des de l'inici del procés català i el final no sembla a prop. Durant tot aquest temps hem vist com en Duran Corpetit era derrotat i fins i tot hem assistit a la destrucció del planeta Unió. El termini de 18 mesos s'esgota i només un dur entrenament amb en Kaito ha permès al president Puigdemont convèncer la CUP perquè cedeixi la seva energia de combat. Mentrestant, el president Rajoy ja ha amenaçat d'enviar les seves temibles forces constitucionals posseïdores d'un enorme poder i tones de precinte per guanyar el combat d'una vegada per totes. En Tenzin Mas ha estat la seva primera víctima. La situació sembla desesperada per als nostres lluitadors i només un miracle pot fer que tot no hagi estat en va. Les consultes als ajuntaments, les manifestacions, la via catalana, les eleccions, el 9N, la... Collons, això és més llarg que el combat amb en Freezer. Corre, Goku! És aquesta la fi del procés? Bola de drac, Zeta!